El seu portàtil té més de 7 anys i tot i que li fa alguna mala passada, no se'n separa. Estudia psicologia a la UOC i per això està permanentment pendent d'internet, acaba de participar en un curtmetratge i ara repassa el guió d'una nova pel·lícula que rodarà d'aquí poc. És dels 80, però el cub de Rubik no és el seu fort. Se suposa que l'he de fer. Si haguessis de viure sense mòbil, què és el que més trobaries a faltar? No ho sé. Ostres, no sé, WhatsApp? Suposo. Clar, no ho sé, és que quan vius sol també necessites distreure't, no? I no ho sé. Ara estic dubtant, però segurament el WhatsApp, eh? Sí, sí. Quina aplicació necessita el món que encara no s'ha inventat? Home, una per llegir els pensaments de la gent. Rotllo un Shazam, però amb què està pensant el que tinc al davant. No? Està bé. O potser una que ens seria útil a les noies, no? De què em poso, què em poso. Una aplicació que tingués entrada a totes les teves peces i que tu posis, per exemple, una situació, jo què sé, tinc una cita de tarda, no sé què, a tal lloc, i tu poses tota aquesta informació i et doni el conjunt que t'has de posar. I ja està. Has participat en algun vídeo viral? Sí, vam fer un Harlem Shake d'una història catalana. Va ser idea d'un dels nostres companys de repartiment i ho van coordinar i, escolta'm, és l'únic que he fet, això. Què faries si et cau el mòbil al vàter abans de tirar la cadena? No ho sé. Em poso a vomitar. Oh, no sé, tindria un susto molt gran. Què es fa, això? Llavors es posa amb arròs i no sé què. No, m'agafaria un patatús, segurament. Ah, si l'agafo, no. Home, i tant. Home, i tant, això segur. Segur, seguríssim. Bueno, també depèn del percal, no? Depèn del contingut, però sí, sí. L'agafaria, crec que sí. Quin és el primer videojoc al que recordes haver jugat? Mario Bros. I el que vaig seguir jugant durant anyíssims. Ja no el tinc, però el tenia a l'ordinador. I vaig estar jugant durant molt, molt de temps. De quina consola ets? A Game Boy. Oh, i tant, aquell Tetris. Sí, sí. Ah, Tetris, també. És que jo crec que el Candy Crush respon una mica al Tetris, el que era el Tetris abans, no? El tens a mà, abans jugàvem a la Game Boy, i ara tenim a l'iPhone, és una cosa que t'entretens, que si vas en transport públic, doncs aprofita. Hauríem de llegir més i aquestes coses, però bueno, una partideta de tant en tant. No fa mal. I l'última, tens alguna addicció tecnològica? A part del Candy Crush, per exemple. Sí, però ja no és tan addicció, eh? Va començar més... És molt addictiu, aquest joc. És molt addictiu. Que en el fons no té res, és un tres en ratlla de tota la vida. Però és bastant addictiu. I comences molt on fire, no? I després, bueno, ja ho vas relativitzant. Però no, així ara, a part del Candy, crec que no. No. Estic oberta a propostes de noves addiccions. Feu-les arribar per correu.